destacada presència terrassenca als Premis Butaca en la gala celebrada al Teatre Apolo de Barcelona. Els triomfadors de la nit han estat Dansa d'Agost i Molt soroll per no res, però en aquesta edició dels reconeixements teatrals han aconseguit guardó tres artistes vinculats a Terrassa: Xavi Bovés, Jordi Cornudella i la companyia Ferrés Brothers. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest migdia al Raval de Montserrat per mostrar el condol amb les víctimes dels fets ocorreguts a les últimes hores a Alemanya i Turquia. Amb aquesta mostra de condol per part de l'Ajuntament es vol condemnar uns fets que ataquen la llibertat d'expressió i pensament i van en contra de la convivència i de la cohesió. L'ullastrellenc Guillem Anglada és un dels 10 científics de l'any, segons la revista Nature. L'astrofísic vallesà ha liderat el descobriment de l'exoplaneta Pròxima B, fora del sistema solar i on podria haver vida. Està a 4,2 milions d'anys llum de la Terra, una distància molt propera en termes còsmics. Està per provar que... Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. Destacada presència terrassenca als Premis Butaca en la gala celebrada al Teatre Apolo de Barcelona. Els Butaques han premiat Xavier Bovés, Jordi Cornudella i la companyia Ferrés Brothers. Destacada presència terrassenca als Premis Butaca en la gala celebrada aquest dilluns al vespre al Teatre Apolo de Barcelona. Els triomfadors de la nit han estat Dansa d'Agost i Molt soroll per no res, però en aquesta 22a edició dels reconeixements teatrals han aconseguit guardó tres artistes vinculats a Terrassa: Xavier Bovés, Jordi Cornudella i la companyia Ferrés Brothers. En primer lloc destaca la distinció a Xavier Bovés en l'apartat Altres disciplines, per Coses que se olviden fàcilmente, una coproducció del festival Terrassa Noves Tendències, un espectacle de petit format pensat per a només 5 espectadors. Un altre guardó amb ressò local ha estat el que s'ha endut Tripula, millor espectacle per a públic familiar de la companyia Ferrés Brothers. Com ells mateixos defineixen, un viatge estàtic dins d'un globus aerostàtic. Suposo que és perquè la gent que ve a l'espectacle i que en gaudeix, doncs ho troba original, li transporta unes emocions i surt millor de com ha entrat i, per tant, creiem que tothom qui ens ha votat és per això, no? I el Butaca la millor composició musical ha anat a parar a Jordi Cornudella per 73 raons per deixar-te, el tercer espectacle més guardonat de la nit. Bueno, eufòric una mica. No, que va, no m'ho esperava. De fet, ja va ser una sorpresa la nominació en si, que quan es van posar en contacte amb mi per dir-me «Ostres, estem escollit», va ser un moment d'eufòria d'aquests molt macos. Estava histèric i quan m'han donat, no recordo res de l'escenari pràcticament, però ha estat una experiència molt xula i res, encantat, encantadíssim. Els intèrprets premiats han estat Pol López, Clara Segura, Mònica López i Lluís Villanueva en la categoria teatral i David Verdaguer i Mercè Martínez en la de música. Els conductors que acostumen a utilitzar l'autopista C-58 pateixen dia sí i dia també els problemes de trànsit d'una via col·lapsada a pràcticament tota hora. Problemes que s'accentuen quan es produeix algun accident. En aquest sentit, i quan no ho hagi, quan hi hagi un sinistre, la Generalitat ordenarà aixecar les barreres del peatge de la C-16. El Servei Català de Trànsit aixecarà puntualment les barreres del peatge de la C-16 en cas d'incidència greu o talls de trànsit a la C-58. Aquesta mesura forma part d'un projecte d'agilització de la gestió d'incidències que han presentat els departaments d'Interior i Territori i Sostenibilitat. Durant el 2016, el procediment d'actuació de desviament de trànsit de la C-58 a la C-16 s'ha activat 4 vegades. La mesura forma part d'un paquet de millores en el procediment d'actuació d'incidències que aquest dilluns s'ha presentat al Consell Comarcal i al Consell d'Alcaldes del Bages i al Consorci Viari de la Catalunya Central. Les millores que ja s'apliquen a partir d'avui també preveuen l'ampliació de l'àrea d'actuació en incidències viàries greus entre els punts quilomètrics 23 al 39 des de Terrassa fins a Castellbell i el Vilar. D'altra banda, també s'amplia la informació per millorar la gestió de les incidències i afectacions viàries a través de les policies locals dels municipis afectats, el sistema d'emergències mèdiques i els Mossos d'Esquadra per poder actuar amb la màxima celeritat. A més, quan es prevegi una mobilitat elevada, s'establirà un dispositiu específic amb l'activació d'equips mòbils de senyalització i senyals per donar suport a l'actuació policial.
L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest migdia al Raval de Montserrat per mostrar el condol amb les víctimes dels fets ocorreguts a les últimes hores a Alemanya i Turquia. L'alcalde Jordi Ballart, acompanyat de portaveus dels grups municipals i d'altres membres de la corporació local, han participat en la concentració que ha servit com a rebuig i com a repulsa pels fets ocorreguts aquest dilluns a Alemanya i Turquia. En el cas concret d'Alemanya, un atropellament massiu va matar 12 persones i en va ferir una cinquantena més. A Turquia, l'ambaixador rus en aquest país, Andrei Karlov, moria en ser tirotejat durant la inauguració d'una exposició a Ankara. Amb aquesta mostra de condol per part de l'Ajuntament, es vol condemnar uns fets que ataquen la llibertat d'expressió i pensament i van en contra de la convivència i de la cohesió. Pàgina política, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol que els pressupostos municipals de 2017 serveixin per revertir l'exclusió social i garantir les necessitats bàsiques de la població. Per això proposa prioritzar els plans de desenvolupament comunitari o combatre la segregació escolar, entre altres coses. El grup d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, a l'Ajuntament denuncia que Terrassa inverteix 783 euros per habitant, 200 euros per sota la mitjana de 22 municipis similars, i que el conjunt de la ciutat es troba a 25 milions d'euros per sota el pressupost que seria desitjable. I això un any darrere un altre. No pot ser que el debat d'ordenances, d'impostos, de taxes i de pressupostos acabi sent un debat en l'àrea de govern, on el que fem és parlar d'un dictamen tècnic de com va el pressupost i de quan augmenta, de com ens el gastarem, però que no sabem políticament cap a on van i quines són les prioritats. O sigui, que els tinents d'alcalde entomin el lideratge polític de les seves àrees i que expliquin no només els impostos, les taxes i les ordenances, sinó també el pressupost, i serà feina feta. Esquerra reclama a l'equip de govern que expressi en el pressupost municipal la línia d'inversions que segueix la ciutat, que reverteixi el model social excloent i posi les bases per un model de ciutat que garanteixi les necessitats bàsiques de la població. Per això proposa prioritzar augmentar els plans de desenvolupament comunitari a cada districte de la ciutat, lluitar contra la segregació a primària i secundària i desenvolupar plans d'acció integral i accions transversals en l'àmbit dels serveis socials. També recorda que els pressupostos haurien de contemplar inversions en la millora de l'ocupació, l'activitat econòmica i aprofundir la democràcia participativa. I tot això un mes per a la celebració del ple de pressupostos aquest any una mica més tard a causa de la falta de xifres del govern central. També us expliquem que la regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, s'ha reunit aquest dilluns amb representants del col·lectiu Sin Vivienda de Terrassa. La trobada que s'ha fet a l'àrea de drets socials i serveis a les persones ha servit per fer seguiment d'aquest grup de persones en situació de reallotjament. Els afectats són famílies que ocupen diversos blocs de pisos de la ciutat, propietat dels bancs, i que s'han organitzat per reclamar un lloguer social i accés als subministraments bàsics. La prestigiosa revista científica Nature ha seleccionat l'ull estrellenc Guillem Anglada com un dels 10 personatges de l'any que han destacat per les seves investigacions. L'astrofísic ballassà ha liderat el descobriment de l'exoplaneta Pròxima B, fora del sistema solar i on podria haver vida. Està a 4,2 milions d'anys llum de la Terra, una distància molt propera en termes còsmics. Segons les investigacions de l'equip de Guillem Anglada, Pròxima B és un planeta rocós amb una massa una mica superior a la de la Terra. Orbita cada 11 dies al voltant de l'estrella Pròxima Centaure, que és la més propera al Sol. La revista Nature presenta Anglada com a caçador de planetes. L'astrofísic d'ull estrell té 37 anys i és professor a la Universitat Queen Mary de Londres. La taula són similars a Pròxima, no? El Sol és una estrella molt gran en comparació. La Universitat Politècnica de Catalunya acaba de presentar un nou material aïllant tèrmic i acústic elaborat a partir de les fibres tèxtils de pneumàtics vells. Es podrà fer servir a la construcció i també al sector ferroviari. El projecte és fruit de la col·laboració Universitat-Empresa i compta amb el finançament del Ministeri d'Economia i Competitivitat. Investigadors de tres departaments d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa, junt amb les empreses Comsa,
i GMN han creat un nou material aïllant tèrmic i acústic a partir de les fibres tèxtils dels pneumàtics vells. El nou producte es podrà utilitzar per la construcció d'edificis i per al sector ferroviari. Avui dia aquest residu no té cap valorització, o bé es porta a un abocador o bé es crema en una incineradora i per tant no torna a entrar dintre del cicle de vida del material. Aleshores, el nostre repte era aquest residu intentar generar alguna cosa que pugui ser d'utilitat i que es pugui fer servir una altra vegada, en aquest cas, en el món de la construcció. Després de 2 anys d'investigació, la clau per obtenir el nou material ha estat la combinació de 3 components, les fibres, la pasta de paper reciclat i la cola blanca adhesiva. En comparació amb els seus competidors, com la llana de roca o la de vidre, el cost del nou producte és inferior, mentre que la capacitat aïllant és similar o superior. El que molta gent veu com un residu, en realitat és una oportunitat. I què vol dir això? Vol dir que és un producte que igual el fa servir en un altre àmbit i té millors propietats que el que avui dia estàs pagant a preu d'or, com a material, diguéssim, de primer ús, i no només, llavors ets capaç de desenvolupar un producte que funciona millor que el que hi ha al mercat i, a part, a un cost doncs, molt més reduït. El projecte, fruit d'una nova col·laboració universitat-empresa, compta amb el finançament del programa Impacto del Ministeri d'Economia i Competitivitat, que ha dotat la iniciativa amb 130.000 euros. La fira tradicional d'hivern torna de nou amb les seves parades a la Rambla d'Ègara. Fins a 30 paradistes estaran instal·lats a la Rambla durant les festes de Nadal. Els terrassencs que s'hi acostin hi podran trobar doncs, des de bijuteria, tèxtil, decoració, joguines i també tot tipus de complements. La Rambla d'Ègara torna a omplir-se de paradistes en una nova fira tradicional d'hivern. Durant totes les festes i fins al Dia de Reis, tothom que s'hi acosti podrà visitar les 30 parades de teixit, bijuteria o complements. Una desena d'elles formen part de l'Associació d'Artesans de Terrassa i la resta provenen d'arreu del territori. Cada any procurem que hi hagi una rotació de parades, llavors la gent que ve es troba amb articles i parades que no hi havia l'any passat. Som un petit nucli que som de Terrassa, que més o menys som els mateixos, però llavors hi ha tota una gran part de la fira que es va renovant cada any i que venen artesans d'arreu. Bueno, doncs el Rinconcito de les Pedres és una parada, de, com bé dir el nom, de pedres naturals, tot fet a mà, la majoria és macramé, que és una tècnica de fer nusos, vale? Nosaltres estem especialitzats en fer motxilles i llavors tenim una motxilla més grandeta, com de piscina, motxilles una miqueta més petitona, com motxilla bosu, que és una combinació. Tenemos pulseras, collares, riñoneras, carteras, cinturones... Tal, y también tenemos los cuernos para tocar, que voy a intentar, a ver si me sale. Els paradistes destaquen que la Rambla és un molt bon lloc perquè permet el moviment continu de gent. També posen de relleu la gran varietat de productes que s'hi poden trobar. Hi ha productes que sí, que són ben bé artesans, que els fa la gent, i hi ha d'altres productes de gent que, per exemple, viatja i els aporta d'arreu. No? Gent que fa un viatge a Àfrica o que fa un viatge a Índia, llavors porten coses i també les venen per Nadal. Cada tarda els paradistes preparen diverses activitats de dinamització, des de xocolates calentes, passant per espectacles itinerants i fins i tot el sorteig d'una bicicleta que s'adjudicarà al guanyador l'últim dia, el Dia de Reis. Parlem ara d'una protesta, la que fa l'agrupament Torrent de les Bruixes, que reivindica un espai per a les seves activitats. L'Ajuntament de Terrassa els va comunicar a principis de novembre que havien de marxar temporalment del seu local per unes obres que han d'habilitar un alberg juvenil a l'edifici. L'entitat reclama una alternativa diferent a l'escola La Roda. Segon dissabte que l'agrupament Escolta Torrent de les Bruixes protesta davant l'Ajuntament de Terrassa. A principis de novembre, el consistori els va comunicar que havien de marxar per dur a terme unes obres al local amb l'objectiu que l'espai pugui acollir un alberg juvenil. Reclamen una alternativa per fer les seves activitats diferent a la que els va proposar l'Ajuntament d'anar a l'escola La Roda. L'alternativa principal era anar a l'escola La Roda, que en teníem nosaltres i La Roda, de fet, també, que no era un espai òptim perquè una escola es desenvolupa un seguit d'activitat diferent. A més, tenim molts infants que van a La Roda i entenem que
separar els espais també és positiu per nosaltres i per ells. Si volem fer una activitat de manualitats o alguna cosa, anirem allà, el dilluns no estarà en condicions perquè l'escola pugui realitzar la seva tasca i creiem que no era l'espai, que ens portaria més problemes que res. Ara per ara, l'agrupament està realitzant les seves activitats en diversos espais, com l'Associació de Veïns del Barri, la Casa Bauman, el Casal Popular L'Atzur o el local dels Minyons de Terrassa. Ens sap greu perquè perdem com la cohesió d'agrupament, no? I d'entitat, perquè estarem tot el curs, que no ens veurem, que les unitats amb les altres no s'estaran veient, nosaltres creiem que això és una pèrdua perquè ens agrada que els nens es relacionin tots entre tots, els més grans amb els més petits, i és una llàstima. Els monitors expliquen que estan en contacte permanent amb l'Ajuntament i esperen trobar una solució pels seus 150 infants, abans que acabin les obres del seu local, que no serà fins al mes de juny. Prodis i l'Associació Esportiva per la Justícia Social, vinculada a Comissions Obreres, participaran aquest any en la Mitja Marató de Terrassa com a vehicle d'integració, cooperació i reivindicació. La segunda i el José Julio, tots dos amb paràlisi cerebral, han començat a entrenar amb d'altres atletes aquest dissabte per fer els 21 quilòmetres de la cursa. Per aconseguir aquest repte, han començat a treballar la preparació física, mental i d'organització. L'entrenament ha servit perquè es coneguin entre si tot l'equip de participants, s'estableixin les estratègies, la logística i els plans d'actuació del dia de la prova. El pròxim dia 22 de gener, els 10 o 15 participants a la cursa lluiran una samarreta confeccionada especialment per a l'ocasió, feta per membres del Centre de Paràlisi Cerebral de Prodis. Aquesta iniciativa és fruit de l'estreta col·laboració de Prodis i l'Associació Esportiva per a la Justícia Social. Yo la cojo ahora, luego paso. El Club Natació Terrassa s'ha penjat fins a 7 medalles al Campionat d'Espanya d'hivern de natació. Destacar, sobretot, el gran paper de l'equip femení, que amb 5 podis li permet acabar en una històrica tercera posició en la classificació per equips. Les dues medalles individuals corresponen a Albert Puig i Evelyn Álvarez. El Club Natació Terrassa s'ha penjat un total de 7 medalles al Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació, que el Club Natació Sabadell ha organitzat fins aquest diumenge. De la delegació garenca destaca el gran paper realitzat pels relleus femenins amb un total de 5 podis. Divendres, el Club Natació Terrassa aconseguia 4 medalles, 3 d'elles plata. Van ser el 4x50 i el 4x100 lliures femenins i el 100 metres papallona de la mà d'Albert Puig. El quart metall va ser bronze i també a títol individual mitjançant Evelyn Álvarez al 50 braça. Dissabte, l'equip que dirigeix Miguel Vázquez va sumar 2 nous podis, també en l'apartat femení. Van ser en els relleus del 4x50 metres estils i del 4x200 lliures. Finalment, en la tercera i darrera jornada, la d'aquest diumenge, el Terrassa s'ha fet amb la plata als 4x100 metres estils. L'actuació realitzada per l'equip femení ha permès al conjunt agarenc acabar en una històrica tercera plaça en la classificació per clubs, una fita que mai havia assolit en un campionat d'Espanya. En categoria masculina, el paper dels nedadors terrassencs ha situat l'equip en 6a posició. No sortim de l'aigua. En waterpolo, el Club Natació Terrassa golejava el waterpolo Navarra i suma 9 victòries consecutives. L'equip agarenc s'imposava amb facilitat i segueix a 3 punts del líder, l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Terrassa segueix en ratxa. Aquest cap de setmana ha sumat la seva 9a victòria consecutiva a la piscina del 8è classificat, el waterpolo Navarra, amb un contundent 5-16 que demostra el dolç moment que viu l'equip de Dida Covacho. El partit no ha tingut gaire història perquè el primer quart ja ha quedat pràcticament sentenciat amb un 0-5. De fet, el parcial encara ha pujat en el segon quart fins al 0-7 en una successió de gols terrassencs que gairebé caien per inèrcia. El Navarra ha començat a donar senyals de vida en aquest segon període amb 2 gols que només servien per maquillar un resultat que s'anava ampliant per al Terrassa, que seguia amb el vendaval ofensiu amb un inspirat Álvaro Granados amb 4 gols. 2 parcials més, 2-3 i 2-4, tancaven una golejada entre 2 equips que juguen a la Divisió d'Honor per disputar 2 lligues diferents. Els navarresos tenen com a objectiu la permanència mentre que el Terrassa segueix l'estela del líder, l'Atlètic Barceloneta, i manté la distància de 2 punts amb el tercer classificat, el Sabadell. El waterpolo s'atura fins al 7 de gener, quan el Club Natació Terrassa rebrà el Rubí. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i els Minyons de Terrassa s'han unit per potenciar el coneixement entorn la cultura catalana. El president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Enric Ticó, i el president de la colla castellera Minyons de Terrassa, Cesc Poch,
han signat un conveni de col·laboració per impulsar el coneixement entorn la tradició castellera i la cultura catalana mitjançant nous bitllets combinats de Turistren. La signatura ha estat presidida pel conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull. L'acte s'ha celebrat a la seu de la Colla, a Terrassa, on s'ha presentat el nou bitllet combinat Minyons de Terrassa Experience, que permet gaudir d'un viatge d'anada i tornada en ferrocarrils fins a l'estació de Terrassa Estació del Nord, una demostració castellera, una visita guiada a la seu dels Minyons i un tast gastronòmic. La banda de Terrassa ofereix un concert de músiques de videojocs. Es tracta de la història musical dels recents videojocs a través de les seves bandes sonores, sota la direcció de Pol Pastor. La banda de Terrassa és una formació en constant evolució que sempre es marca nous reptes. La seva música. Em dic Teresa i us acompanyaré durant... Són imatges i música de la banda de Terrassa. La crisi de les persones refugiades, les diferents maneres de viure el Nadal i la dualitat d'aquestes festes són els eixos centrals de la cantata de Nadal d'enguany que s'ha representat aquest diumenge al Teatre Auditori de Sant Cugat. La cantata de Nadal de Camerata Sant Cugat ha portat aquest diumenge al Teatre Auditori la música del compositor català Martí Mont i les lletres del poeta Francesc Parcerisses per apropar als assistents una visió actual, lírica i profunda del Nadal. Els textos del muntatge, que s'han basat en un poemari del poeta, han interpel·lat el públic sobre la crisi dels refugiats i que ha reflectit tots els contrastos del Nadal. Una obra que té molta profunditat, ens parla, ens interpel·la a tots nosaltres davant de com percebem una cosa tan meravellosa com el Nadal en funció del nostre estat d'ànim i de la nostra circumstància personal. I això és la cantada d'aquest any, fa un gran aprofundiment sobre aquest sentit relatiu i obligat que tots tenim de tenir aquesta consciència que Nadal depèn de molts factors íntims, personals i circumstancials. Amb el nom de Molsa Suro Paper de Plata, la representació ha constat de dues parts on s'han pogut escoltar una tria d'àries i cors de Händel, una adaptació de l'Aleluja de Leonard Cohen per cor i orquestra i diferents Nadales del repertori català. L'adaptació infantil del clàssic de Mozart, La flauta màgica, ha tornat a Sant Cugat per apropar l'òpera al públic familiar. La primera representació del clàssic va tenir lloc a Viena l'any 1791 i a Catalunya es va estrenar ara fa 91 anys. Les aventures de l'ocellaire Papageno i el príncep Tamino, acompanyades per una flauta i un piano, han tornat a engrescar petits i grans aquest dissabte a la tarda al Teatre Auditori. La petita flauta màgica és una adaptació infantil de l'òpera La flauta màgica de Mozart, que narra com l'ocellaire Papageno i el príncep Tamino rescaten la princesa Pamina de les mans del malvat Sarastro. El muntatge ha tornat a la ciutat per tercera temporada consecutiva per apropar l'òpera al públic familiar. Els valors d'aquesta petita flauta màgica jo crec que resideixen en que obren l'òpera a tothom, des de més petits als més grans, sense cap tipus de prejudici. I perquè és un espectacle que a més és directe, perquè és en català, és curt i té la qualitat i la genialitat de Mozart, de comedians, d'una producció del Liceu. Sota la direcció d'escena del director de comedians Joan Font, la petita flauta màgica representa el Gran Teatre del Liceu i a diversos teatres catalans des de fa 15 anys. La primera representació del clàssic va tenir lloc a Viena el 1791 i a Catalunya es va estrenar el 1925. L'entitat sociocultural El Social enceta les activitats nadalenques amb la inauguració del pessebre a la seva seu del carrer de la Font Vella. Per aquesta ocasió, la coral La Mar de Bé ha ofert aquest dissabte al bar de l'entitat una cantada de Nadales per donar el tret de sortida a tot un seguit d'activitats nadalenques. El tinent d'alcalde de Cultura i Innovació, Amadeu Aguado, assistia a la tradicional inauguració. El pròxim dilluns, dia de Sant Esteve, tindrà lloc la primera de les representacions dels Pastorets. Per divendres, dia 30, es prepara una festa infantil per esperar el patge xiu-xiu, que recollirà les cartes dels nens i visitarà l'entitat.
La primera sessió del Quinto del Nadal s'ha fet aquest diumenge i s'allargaran els dies festius fins al 14 de gener amb una gran festa de comiat. Un cop més, el Social és l'entitat organitzadora de la cavalcada de Reis i qui coordina les activitats del Patge Xiu-Xiu mentre és a la nostra ciutat i l'itinerari nocturn de Ses Majestats, els Reis pels domicilis terrassencs. I més música, més cançons de Nadal. Aquest dilluns, l'atri de l'Ajuntament de Terrassa acollia la cantada conjunta de Nadales durant la 14a trobada de corals de secundària de Terrassa, en una activitat emmarcada dins del cicle Sons del Nadal. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, assistia a aquest concert, amb el que tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.